personal sanitari és un grup de risc i també per responsabilitat i per seguretat del pacient i per la pròpia seguretat és necessari que ens vacunem. També és una malaltia molt greu, molt greu fins i tot en persones que poden ser sanes, que no tenen una malaltia crònica, però que el virus en un moment determinat doncs pot arribar a causar una malaltia greu. Per tant, si nosaltres aconseguim uns bons nivells de vacunació, evidentment la mortalitat serà menor.